Aquestes eleccions, tant des d'Esquerra com des d'Iniciativa, es deia sí, creiem que una part del nostre vot pot haver anat a parar en aquestes fórmules, en aquestes CUPs, que són formacions que han obtingut aquests resultats que veuen ara. Aquestes són les dades de les candidatures d'Unitat Popular en el Global Catalunya. 20 regidors, 20.000 vots, 5 vegades més que fa 4 anys. Això els dona entrada a diversos ajuntaments com el de Berga, Vilafranca del Penedès o Vic. També, com poden veure en aquestes dades, Viladamat, Montesquiu, Celrà, Torà o Sallent, hi haurà regidors de les CUPs, i en altres municipis amb candidatures impulsades o amb el suport precisament de les CUPs. Avui per això hem volgut que fos Toni Puntí qui aquesta tarda valorés aquests resultats amb Xavier Oca, el representant nacional d'aquestes candidatures. El fet d'haver entrat en ciutats molt importants com Mataró, com Vic, com Manresa, haver augmentat fins a 2 regidors a Vilafranca, haver començat d'entrada amb 2 regidors a Berga, a Vilanova i la Geltrú, doncs ens fa consolidar, diguéssim, en un tipus de ciutat mitjana on hi ha una consciència social i política d'esquerres independentistes. És l'espai de la gent que diem que no s'ha d'urbanitzar ni un pan més de territori, que diem que s'ha de defensar la nostra llengua i la nostra identitat nacional, que diem que s'han de defensar uns serveis públics i de qualitat i universals i per tothom, i que no entrem en els tripijocs dels canvis de cromos o de les rebaixes de contingut per acabar accedint a unes quotes de poder. Si ens haguéssim de diferenciar d'Esquerra, el fet no és tant els vots que els haguéssim pogut prendre, sinó el fet que en moltes ciutats la gent s'ha adonat que la gent que està treballant dia a dia per portar a terme polítiques d'esquerres i polítiques independentistes som la gent que estem organitzades en la CUP. La CUP té una doble vida. Per un cantó, és l'hereva de les candidatures d'Unitat Popular que es van crear als anys 70 i que plegaven tota la gent que era disconforme amb el marc jurídico-polític de la Constitució espanyola. I això, doncs, diguéssim que han troncat amb tota una altra fornada, que és una fornada de gent jove, de gent que no va viure el franquisme i de gent que no vol seguir pagant les hipoteques de la transició, de gent que diu que ja n'hi ha prou d'aquest color, que, com deia l'Ovidi, ja no ens alimenten molles, volem el pa sencer i, per tant, hem de posar l'horitzó polític en la independència i en la transformació social. Nosaltres no volem una societat abstencionista o passota, sinó que la resposta a l'estancament polític actual creiem que passa pel compromís, pel treball en dia a dia i també per anar a votar a opcions clarament transformadores com la CUP. L'extrema dreta sempre ha tingut discursos populistes que en un moment donat li han pogut donar un valor a l'alça i el nostre treball no té res a veure amb tot això, és la consolidació d'un treball de base, d'un treball d'organitzar persones i que ha anat donant els seus fruits. No hem volgut presentar llistes fantasmes en llocs on no teníem un treball i per això no ens hem presentat a Barcelona. Ja fa més de mig any que s'està treballant a Barcelona, hi ha un col·lectiu de gent que està tirant endavant el projecte de la CUP. De fet, d'aquí molt pocs dies, d'aquí 15 dies, hi haurà una primera assemblea per començar a constituir aquest nucli i serà quan aquesta feina vagi madurant que la CUP serà present a la capital dels Països Catalans.